Des dels estudis d'Antena Caro, connectem amb el Saló de Plens de l'Ajuntament de Roquetes per oferir-los en directe la retransmissió de la sessió plenària ordinària corresponent en aquest mes. Presideix la sessió plenària l'alcalde de Roquetes, l'il·lustríssim senyor Paco Gas i Ferrer. Molt bona tarda a tothom. Anem a iniciar la sessió ordinària del ple de l'Ajuntament de Roquetes, número 10/2013, d'avui, dimarts 29 d'octubre. El primer punt, aprovar si procedeix esborrant de l'acte anterior, la número 9/2013, de data 24 de setembre. Està tothom d'acord? Tothom d'acord? S'aprova per unanimitat. Segon punt, entrant en l'àrea d'urbanisme i medi ambient, aprovar si procedeix sessió gratuïta al Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya de la finca número 16.832 de superfície 371 en 30 metres quadrats per a destinar-la a l'ampliació de l'IE Roquetes. Atesos els fonaments de la part expositiva i que aquesta proposta està dictaminada favorablement per la Comissió Informativa d'Urbanisme i Medi Ambient, es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, cedir gratuïtament a la Generalitat de Catalunya, Departament d'Ensenyament, la finca número 16.832, amb una superfície de 371,30 metres quadrats, descrita en la part expositiva de la present proposta, per destinar a l'ampliació de l'IES de Roquetes. El compliment exacte de la finalitat i destinació de la finca cedida és subjecte a la condició resolutòria expressa per la qual cosa, en cas d'incompliment de l'ús previst, revertirà automàticament de ple dret al patrimoni dels locals cedent, en els quals els terminis estarà el que determina l'article 50 del Reglament de Patrimoni dels Ens Locals. Segon, facultar al senyor alcalde perquè en nom i representació de l'Ajuntament subscrigui l'escriptura pública de cessió una vegada hagi estat degudament acceptada per l'entitat cessionària. Tercer, notificar l'adopció dels presents acords al Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya i comunicar al Departament d'Intervenció d'aquest Ajuntament els efectes legals oportuns. I quart, donar de baixa a la finca esmentada l'Inventari General de Béns de la Corporació un cop s'hagi autoritzat l'escriptura pública de cessió. Té la paraula el regidor d'Ensenyament. Gràcies. Bé, el que anem a fer aquí és aprovar la unificació de les diferents parcel·les que s'havien cedit en el seu moment al Departament d'Educació per a l'ampliació del futur, per l'ampliació de l'Institut de Roquetes, i el que fem és unificar aquestes parcel·les en una sola escriptura ja per a que definitivament quedi ja el tràmit acabat. I per tant el Departament d'Educació, d'aquí també ho diem, tan aviat com pugui iniciar ja les obres d'ampliació de l'Institut de cara a l'ampliació dels cicles formatius. Gràcies. Hi ha alguna paraula? No hi ha paraules. Passem a votació la proposta. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Següent punt de l'ordre del dia, en l'àrea de governació, aprovar si procedeix moció per l'aturada definitiva i desmantellament del projecte Castor. Si m'ho permet, moció que presentem per unanimitat tots els grups municipals. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, demanar al govern espanyol l'aturada definitiva i permanent del magatzem de gas submarí Castor i el seu posterior desmantellament perquè la seva posada en funcionament no ofereix cap certesa ni seguretat que no es tornin a reproduir sismes d'igual magnitud o superior. Segon, demanar al govern de la Generalitat de Catalunya l'empara i defensa dels municipis catalans afectats utilitzant els instruments polítics i jurídics que es caiguin davant les institucions espanyoles i europees. Tercer, demanar a l'empresa promotora del projecte Castor i al govern espanyol que consideren part afectada els municipis catalans afectats pel sisme i els ofereixin la màxima informació i transparència sobre tots els efectes que provoca i pot provocar diàriament l'activitat del magatzem de gas Castor. I quart, fer arribar aquest acord al president de la Generalitat de Catalunya, al ministre d'Indústria, a la Plataforma en Defensa de les Terres del Sénia, al comissari del Medi Ambient de la Unió Europea. Com és una moció, anem a donar la paraula als diferents grups, si volen intervindre. Té la paraula el portaveu del Partit Popular. Gràcies, senyor alcalde, regidors, regidores. Nosaltres aquesta moció la confirmem i la mantenim i volem que l'acceptem i és un bé per a la gent del nostre territori, per a la gent de les Terres de l'Ebre, per a la gent de Castelló i de Tarragona. El que no pot ser de cap manera és el patiment de la gent dels pobles del voltant. I jo he parlat amb molta gent dels pobles i estaven molt lliguitosos i molt afectats i, per dir-ho així, no dormien tranquils. I esperem que d'una vegada se tanqui la planta aquesta o, si no es pot tancar definitivament, si es torna a obrir, que esperem que no, que tingui el 100% de les garanties suficients per a que no pugui passar, perquè això és un problema molt greu. A part que pot afectar a les persones físicament, és un problema que inclús diuen que afecta la pesca de la zona
Inclús és un problema molt greu que pot derivar també al turisme de les nostres comarques, no? O sigui, la moció aquesta és el grup municipal del Partit Popular, la defensa i està a favor, però clar. Molt bé. Gràcies, senyor Llopis. Té la paraula el portaveu de Plataforma per Catalunya. Gràcies, senyor alcalde. Bé, des de Plataforma per Catalunya també vam decidir adherir-nos a aquesta moció, que en definitiva el que fa és una defensa del nostre territori. En aquest moment és un atac, diríem, empresarial d'una empresa que es va voler instal·lar allí per fer servir unes prospeccions que havien de petroli per injectar un gas, que ha sigut prou mediàtic, que tothom ho coneixem. Sabem la problemàtica que ha donat, sabem l'alarma social que ha provocat i la manca de transparència que hi ha hagut. Per tant, també hem decidit adherir-nos a la moció i, evidentment, la votarem a favor. Gràcies. Gràcies. Té la paraula el portaveu de Convergència i Unió. Bé, completament a favor de la moció per al tancament de la instal·lació del Castor, però sí que voldria fer unes observacions. Una obra que estava qualificada com d'interès nacional per a ser un almacén de gas, en cas que ens faltés el subministrament, en aquest cas d'Argèlia, que ens donava o donava servei o havia de donar servei o podria donar servei durant 50 dies en cas que ens tallessin el subministre. L'interès de l'obra no pot passar mai per davant dels interessos de la gent del territori. I aquí jo crec que ha passat per davant dels interessos de la gent del territori. A més, no perquè sigui una obra prioritària, s'han de saltar totes les regles de control que tindrà una obra d'aquestes característiques. Una obra d'aquestes característiques on allà baix el que es posa és gas, no són panoli, no són coquetes, és gas, per tant és un material perillós i a partir d'aquí hi havia informes que deien que allí estava la falla d'Amposta i que això podia ser perillós. Els informes, inclús l'Observatori de l'Ebre va fer l'observació dient que això podia ser perillós que s'instal·lés allí. Se va fer cas omiso i, a més, jo crec que això és un escàndol. Un escàndol de característiques monumentals, perquè estem parlant de tancar una obra. I estem tots d'acord en tancar una obra, però aquesta obra ha empleat 1.700 milions d'euros de recursos públics en un temps on s'està retallant en sanitat, en educació, en serveis bàsics. I aquí, en aquesta obra, Àngels Castilla, en un agravant que se fa un pressupost de 700 euros per a l'obra i al final ne costa 1.700. Jo voldria saber quina classe de control hi ha hagut aquí, i no culpo ningú, però un o altre ha d'haver algú responsable. No pot ser que 1.700 milions d'euros en un país que estem en crisi, que estem retallant serveis bàsics als ciutadans, se llancin a la basura i aquí no hi ha cap responsabilitat de cap tipus. Jo, a part del que diu la moció, com a grup, demano que s'exigeixin les responsabilitats a qui toquen. Jo no sé qui és, però un o altre deu ser responsable. Una obra que està pressupostada en 700 milions d'euros i n'acaba costant 1.700, quan resulta que aquí l'Ajuntament de Roquetes, si una obra ens passa un 20% del pressupost, i estem parlant de quantitats irrisòries, d'acord al que estem parlant aquí, s'ha de paralitzar l'obra i s'ha de tornar a adjudicar, i aquí arribem al final de la correguda, s'han invertit allí 1.700 o s'han gastat 1.700 milions d'euros i ara se tancarà, perquè si s'ha de tancar, s'ha de tancar, i resulta que no s'exigiran responsabilitats a ningú. Jo, és que la veritat, avui considero que això és un escàndol i és un escarni a tota la població de Catalunya, tota la població, en aquest cas, de l'estat espanyol, on s'estan retallant dia a dia drets bàsics i fonamentals de les persones i aquí llancem 1.700 milions d'euros i pareix que no hi ha cap responsabilitat. En el que el contracte pareix que parla que damunt si l'empresa actuat de mala fe o això no es pot obrir per culpa de l'empresa, damunt s'han de pagar els 1.700 milions d'euros. Jo la veritat és que hi ha un o altre que s'ho faci mirar i que la Fiscalia actuï, perquè crec que és un tema per actuar, perquè 1.700 milions d'euros avui, ni ahir ni demà, és cap cosa que no sigui baladí. Són quasi 300.000 milions de les antigues pessetes. Per tant, d'acord amb la moció i a més demanaria
que un o altre es preocupa del tema i averigua aquí què realment ha passat, perquè això, com torno a repetir, és un escàndol. Gràcies. Té la paraula la portaveu del Partit Socialista. Gràcies, senyor alcalde, regidores, regidors. Bona tarda a tothom. Bé, una breu intervenció per manifestar el nostre suport a la moció, una moció que per si mateixa és prou extensa i detalla perfectament els fets ocorreguts. Únicament afegir que el projecte Castor és una activitat de l'home que ha fet tremolar la terra. Per tant, demanem que es paralitzi qualsevol activitat que suposa un perill per a la població i que tots els veïns i veïnes de la zona, siguin tant de Catalunya com del nord del País Valencià, puguen viure tranquils. Per tant, el nostre suport a la moció. Res més. Moltes gràcies. Gràcies. Té la paraula el portaveu d'Esquerra Republicana. Bé, gràcies, senyor alcalde. Bé, des del grup d'Esquerra Republicana, evidentment donarem suport a la moció i explicar que una planta de gas marina que l'any 2007 s'aprova en contra, primer que res, de la població del territori, del costat de cadascun dels costats del Sénia, i a més, en contra dels sectors econòmics del territori, en aquest cas dels pescadors. Recordem que la zona de la Ràpita, que en aquest cas conflueix gràcies també a les aigües del riu, per tant, aigua barreig d'aigua dolça i salada, que fa que hi hagi bones captures de pesca i que, per tant, siguin referent a nivell de Catalunya i del País Valencià les pesques que es fan aquí. Això suposa, en principi, atentar ja contra un sector econòmic important a nivell de territori. I una segona és que estem parlant d'una costa turística i que per tant això afecta directament al sector turístic de la zona a nivell de platges. Doncs bé, això, malgrat tot això, se tira el projecte endavant i a més, en informes en contra de l'Observatori de l'Ebre pel tema sismològic. Tal com s'ha dit aquí fa un moment, hi ha una falla en la qual està la bossa en qüestió on se vol injectar el gas i és una zona de risc. Malgrat això, se tira el projecte endavant, però ara, quan se comença a injectar el gas, veiem que la realitat és tossuda. Tossuda perquè en poc més de 2 mesos hi ha hagut més de 600 moviments sísmics. I d'aquests 600 moviments sísmics, 7 o 8 han sigut molt perceptibles per a la població. Fins i tot han arribat a Tarragona. És curiós que en el moment en què es para l'activitat d'injectar gas, des de fa 5 dies cap aquí, des de fa una setmana cap aquí, que ja fa 5 dies que no hi ha cap tipus de sisme. Per tant, el que dèiem abans, la realitat és tossuda, els informes, segons per a què, no serveixen. Per tant, veiem que l'empresa ha tirat avant en el vistiplau del govern en qüestió i veiem que a nivell de l'Ebre, malgrat les queixes constants que anem fent, i a vegades ens diuen que sempre ens queixem i no presentem propostes, com no ens hem de queixar davant de la magnitud de la tragèdia que estem parlant ara, dels transvasaments als quals repetidament i reiteradament estem sotmesos, a les nuclears que tenim al territori, als diferents parcs eòlics que constitueixen el 70% dels parcs eòlics de Catalunya, doncs bé, ens feia falta això, un magatzem de gas, per a més INRI. Doncs bé, davant de tot això, dir que nosaltres estem d'acord en la moció, però hi ha una cosa que ens preocupa, que és este magatzem de gas costa 1.700 milions d'euros, i al final és aquell que diu, aquell que està sentat al bar i acaba dient, bé, molt bé, però al final això qui ho paga? Qui ho pagarà això, si no es fa esta planta? Perquè pot passar que diguen, anem a tancar-la, però bé, aquí la despesa s'ha de pagar. I són 1.700 milions d'euros. Què s'ha de pagar de pressupostos de l'Estat? Quan fa un moment s'estava comentant aquí que això repercuteix avui en dia la crisi a nivell social per a aquestes empreses, per a aquestes grans empreses, no hi ha crisi, hem de pagar-ho entre tots. Això és una cosa que també tots ens hem de fer mirar. Per tant, també ens presenta una segona pregunta. Molt bé, tanquem la planta, se paguen els 1.700 perquè s'acabaran pagant d'erari públic, diràs que ho veig. Què se'n fa del gas que hi ha allí? Perquè allí continuarà havent gas, perquè allí se n'han estat injectant. El gas segurament que ara ja no el trauran. Allí, tard o d'hora, esperem que no passi res, però allí queda molt de gas emmagatzemat en una zona de, fa un moment acabo de dir, de moviments sísmics constants o que de tant en tant pot produir, qui sap, alguna fuita. Per tant, tenim mala peça al teler i esperem que si en aquesta moció, no des de l'Ajuntament de Roquetes, sinó dels diferents ajuntaments del territori, poden fer que això s'ature, alguna cosa haurem guanyat, però ens quedaria a la segona part. Res més, gràcies. Moltes gràcies. Anem a passar a votació la proposta. Vots a favor de la moció?
S'aprova per unanimitat. Següent punt de l'ordre del dia, ja en l'àrea de qualitat de vida, aprovar si procedeix conveni de col·laboració entre l'Institut de l'Ebre de Tortosa i l'Ajuntament de Roquetes. Atesos els fonaments de la part expositiva de la proposta i que aquesta ha estat dictaminada favorablement per la Comissió Informativa de Qualitat de Vida, es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar el conveni de col·laboració que ha de subscriure l'Ajuntament de Roquetes i l'Institut de l'Ebre de Tortosa per complementar la formació teòrica amb la pràctica dins del Pla Agrupació de la Federació de Municipis de Catalunya i l'activitat organismes oficials estatals, autonòmics i locals per realitzar pràctiques de tècnic d'integració social al Centre Obert Municipal Xirinxina, ubicat a l'edifici de la Torre d'en Gil, Centre Cívic, amb els termes que figuren al conveni. Segon, facultar al senyor alcalde perquè signi quan els documents siguin precisos per a l'execució d'aquest acord. I tercer, notificar aquest acord a l'Institut de l'Ebre de Tortosa, a Reinalda Reyes Pedrola i al Centre Obert als efectes oportuns. Si hi ha alguna paraula? No hi ha paraules, passem a votació de la proposta. Vots a favor? Vots en contra? S'aprova amb els vots a favor d'Esquerra Republicana de Catalunya, Convergència i Unió, Partit dels Socialistes de Catalunya, Partit Popular i el vot en contra del Plataforma per Catalunya. Següent punt de l'ordre del dia, en l'àrea de cultura, aprovar inicialment, si procedeix, la cessió en precari de l'ús d'un local integrat en la nau 1, ubicat a la partida Vallfarta, polígon 53, parcel·la 9, els magatzems, perquè tothom ho entengui, de la brigada, al costat dels magatzems de la brigada municipal, cedir-la a l'entitat sense ànim de lucre Associació Juvenil Vall de Diables Lucifers de Roquetes. Atesos els fonaments de la part expositiva i que aquesta proposta ha estat dictaminada favorablement per la Comissió Informativa de Cultura, es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, sotmetre informació pública durant un termini de 20 dies hàbils la proposta de contractar per procediment negociat sense concurs la cessió en precari de l'ús d'un local de superfície total de 61,88 metres quadrats útils distribuïts en 44 en 26 metres quadrats útils en planta baixa i 17,62 metres quadrats en el tell, integrat en la nau 1, situada a la partida Vallfarta, polígon 53, parcel·la 19, magatzems municipals, partida Vallfarta, inscrita a l'epígraf número 128, element número 17/1 de l'Inventari Municipal, a l'entitat sense ànim de lucre Associació Juvenil Vall de Diables Lucifers, per destinar-lo a seu social en els termes previstos en la sol·licitud formulada en data 21 d'octubre de 2013 i el número de registre d'entrada 5.691. Segons l'eficàcia del present expedient, resta subjecte a la condició suspensiva consistent en l'aprovació per part del ple municipal de la desafectació com a bé de domini públic del local objecte de cessió. I tercer, publicar el corresponent anunci al butlletí oficial de la província de Tarragona, pàgina web municipal i autoler d'anuncis de l'Ajuntament als efectes legals oportuns. Té la paraula el regidor de Cultura, senyor Oller. Gràcies. Bé, el que anem a fer aquí és regularitzar un espai que ja teníem en sessió des de fa un any aproximadament, un any i mig, a l'associació Lucifers, al Vall de Diables Lucifers, perquè ells també puguen tindre una situació regularitzada i nosaltres des de l'Ajuntament també, i així poguessin ells tindre ja un espai consolidat i tindre ja, en aquest cas també des de l'Ajuntament, tota la normativa referent a una cessió d'un local que ara estàvem a precari. Dir en aquest cas que vam tindre converses en la mateixa associació, ja que l'espai que tenien anteriorment era un espai petit i que no hi cabien, i se'ls va poder facilitar un espai de dependències de la brigada municipal que en aquest cas podien prescindir-ne i en ells els anava molt bé. I per tant, per les tasques que fan a nivell de difusió de la cultura popular, a nivell de Terres de l'Ebre i de Catalunya també, i com altres vegades han anat també fora de l'Estat i donen a conèixer l'On de Roquetes fora, també creiem que és just i necessari que una entitat que se dedica a dinamitzar la cultura popular i a portar el nom de Roquetes per diferents llocs, que també des de l'Ajuntament hi hagi també aquesta implicació per a que puguen tindre aquest local i puguen fer les seues activitats. Res més. Gràcies. Si hi ha alguna paraula? No hi ha paraules. Passem a votació de la proposta. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Següent punt de l'ordre del dia, ja entrant a l'àrea d'Hisenda. Aprovar si procedeix aprovació provisional, imposició i modificació d'ordenances fiscals exercici 2014. Atesos els fonaments de la part expositiva i que aquesta proposta està dictaminada favorablement per la Comissió Informativa d'Hisenda, es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar provisionalment les modificacions d'impostos i taxes per l'any 2014 que es detallen a la proposta. Segon, aprovar imposar la taxa per tancament de carrers per a fer actes festius a la via pública. Tercer, sotmetre l'esmentat acord a informació pública mitjançant la publicació de l'edicte al BOP, al toler d'anuncis, pel termini de 30 dies hàbils als efectes de presentar-se reclamacions o al·legacions que de presentar-se seran resoltes pel ple. Si transcorregut aquest termini no se'n
se'n presenten, s'entendrà aprovat definitivament i es publicarà el contingut íntegre de les modificacions realitzades al BOP als efectes oportuns. Quart, aquestes imposicions, modificacions d'impostos i taxes no entraran en vigor fins que no s'hagi fet la seva publicació íntegra al butlletí oficial de la província de Tarragona. Té la paraula la responsable de l'àrea d'Hisenda. Gràcies, senyor alcalde. Bona tarda a tothom. Igual que cada any, per en aquestes dates, portem a aprovació les ordenances municipals. Les ordenances, com ja saben, i com a font d'ingressos que són, afecten tant el pressupost com a l'acció del govern i, per tant, són un element molt important de la política municipal. Les ordenances fiscals del proper exercici es fan en un escenari econòmic difícil, en el que continua sense resoldre's el finançament de les administracions locals. A més d'aquest context econòmic difícil, ens trobem amb una sèrie de restriccions. La principal d'elles és que estem sotmesos a un pla d'ajust amb el govern central, el qual ens obliga a complir amb uns ingressos i unes despeses que ens havien compromès. Un altre problema afegit que tenim les administracions locals, al igual que els particulars, és l'increment de la pressió fiscal. Vostès coneixen l'increment que s'ha produït a l'IVA i a l'IPC, que continua pujant, un increment que també tenim com a administració local, però que ens resistim a transmetre als nostres conciutadans. Per això, per aquest motiu, l'Ajuntament ha tingut en compte la difícil i complexa situació econòmica que travessen moltes famílies i per aquest motiu s'ha decidit congelar tots els tributs i les taxes i fer, per tant, unes ordenances fiscals els més ajustades possibles i de tal manera que els nostres conciutadans es vegin els menys perjudicats i els menys afectats possibles. Amb aquestes mesures, l'Ajuntament continua estant al costat de la gent de la ciutat, sent sensible a les dificultats generades per la crisi econòmica i social. Tot i així, hi ha una sèrie de novetats en les ordenances fiscals per al 2014, que són les següents. Hem fet una petita modificació al redactat de l'ordenança reguladora sobre l'import sobre construccions, instal·lacions i obres. Simplement el que hem fet és ajustar els nostres redactats de manera que s'ajustin als redactats que es proposa la Diputació de Tarragona. També hem modificat la tarifa F de l'ordenança reguladora per la taxa de recollides d'escombraries, que és la que fa referència a la sala de festes i discoteques, per adaptar l'import d'aquesta tipologia d'establiments a la mitjana establerta a les diferents ciutats del voltant. Hem establert la taxa per tancament de carrers per a actes festius de la via pública. I, per últim, destacaria la novetat més important que s'estableixen en aquestes ordenances, que és la bonificació per creació d'ocupació que introduïm a l'impost d'activitats econòmiques. Modulem el tant per cent de bonificació en funció dels llocs de treball incrementats. Entre 3 i 10 treballadors hi ha una bonificació del 10% de la quota municipal de l'IAE, entre 10 i 20 treballadors una bonificació del 20% i més de 20 treballadors una bonificació del 30%. Aquesta mesura, com no, està destinada a afavorir i impulsar l'activitat econòmica, cosa molt necessària en el temps de crisi que estem vivint. Creiem que aquestes ordenances s'han fet sent conscients de la realitat, sent conscients que són temps difícils per a la nostra ciutadania, per la qual cosa els demano el seu vot favorable. Res més. Moltes gràcies. Gràcies per l'exposició que ha fet. Ara obrim un torn de paraules. Senyor Llopis, té la paraula. Gràcies, senyor alcalde, regidors, regidores. Com bé dit la regidora d'Hacienda, en els temps que estem, la crisi que patim i tot el que molt està caent, el nostre grup municipal del Partit Popular hagués volgut que si hagués pogut ser no congelar-se els tributs i les taxes, més que sigui baixar-se un apartat de les taxes. Jo destacaria dos taxes que s'haguessin pogut baixar, que són les més, per a mi, més prioritaris per al nostre grup, que és la taxa de les escombraries i la taxa del rebut de l'aigua. Torno a dir, els altres impostos se congelen, us pareix dins de tot el que hi ha bastant correcte. Totes les modificacions que s'han fet creiem que són convenients per a la nostra ciutat, però torno a repetir, hi ha una taxa que per a nosaltres és molt prioritària i molt deficitària, sobretot a l'estiu, que és la taxa de les escombraries,
perquè sobretot a l'estiu els contenidors de la nostra ciutat no estan com tindrien que estar per motius de brossa en terra i moltes coses, i sobretot els disseminats. És el que haguéssim volgut, més que sigui, si s'hagués pogut baixar la taxa de les escombraries i sobretot el de l'aigua. Les altres taxes, com vostès diuen, les congelen i s'ha d'acceptar i res més. El vot del nostre grup municipal serà d'abstenció. Res més, gràcies. Gràcies. Té la paraula el portaveu de Plataforma per Catalunya. Gràcies, senyor alcalde, regidors, regidores. Bé, tal com ha dit la regidora d'Hisenda, ara tenim un ple important en les ordenances fiscals, com cada any. També farem memòria que l'any anterior va haver una sèrie de pujades, tant en taxes com algun impost, i en aquestes ordenances fiscals ens hagués agradat, suposo que al igual que l'equip de govern haver-ho pogut fer, de baixar algun d'aquestes pujades que vam rebre l'any passat. Però som conscients que hi ha un pla d'ajust que complir, hi ha una estabilitat pressupostària que ens vam anar des de Madrid i s'ha de complir, però tampoc no oblidem que la situació que tenim actualment ve condicionada pels diferents governs que han pogut passar per aquest Ajuntament, que potser no s'ha pogut guardar quan s'havia de guardar i a poc ens han anat portant a la situació que tenim. Però bé, no hem d'anar a analitzar el passat, el que es tracta és d'analitzar les ordenances fiscals que avui ens presenten. Són bastant breus i bé, hem de dir que hi ha alguns punts de les mateixes, podríem dir que quasi pràcticament tots, que no ens desagraden. Tenim la més important, com ha dit la regidora d'Hisenda, que és l'impost de l'IAE, on hi ha unes bonificacions per intentar fomentar una mica l'ocupació. Ojalà poguéssim rebre molts menys ingressos per aquest impost a l'Ajuntament. Ojalà, així ho desitgem tots, suposo que també l'equip de govern i també l'oposició. Hi ha la modificació de l'ordenança fiscal reguladora dels residus, de la taxa d'escombraries, concretament en les sales de festes i discoteques. Érem conscients i sabíem de la problemàtica que havia, que s'estava pagant molt per sobre del que es pagava a tot arreu de les voltes de la nostra població. Per tant, això ho han subsanat, també ens agrada. Llavors tenim el punt en què han creat vostès una taxa per tancament de carrers, concretament la quantitat no és molt elevada, són 40 euros. Nosaltres ho veiem correcte en quan sigui, com vam dir a la comissió corresponent, diríem de manera privada, quan un privat, un particular vol tancar un carrer, que se li faci pagar una quantitat perquè això suposa unes despeses. Però nosaltres ja vam dir a la comissió que ens hagués agradat que a l'article 7, on hi ha les excepcions i bonificacions, que aquí hagués aparegut que les entitats de la ciutat foren exentes. Ens hagués agradat, ja que les entitats en aquests 2 anys de govern han rebut, diríem, un 50% de retallades, ens agradaria que estessin completament exentes d'aquesta tasca i simplement aquest motiu és el que fa que no votéssim a favor aquesta ordenança fiscal d'enguany i ens abstindrem en la votació. Gràcies. Gràcies. Més paraules? Té la paraula el portaveu del Partit Socialista. Gràcies, senyor alcalde, regidores, regidors. Bé, la posició del grup municipal dels socialistes respecte a les ordenances municipals per a l'any 2014 serà d'abstenció, principalment per 3 motius. N'hi haurien d'altres, però ens agradaria fer una intervenció curta i entenedora per a tothom. Per això en destacarem 3. La primera perquè es manté la taxa de clavegueram, una taxa que vostès, l'equip de govern, van crear i duplicar l'any passat i que ja enguany han cobrat als ciutadans i les ciutadanes de Roquetes, al nostre parer, tal com els vam explicar l'any passat, injustament. El segon dels motius és que ens hagués agradat que tinguessin una mica més de sensibilitat social, perquè serem redundants i ja s'ha dit a les diferents intervencions anteriors a la nostra, la ciutat pateix, com totes les altres, no nosaltres particularment, unes elevades xifres d'atur, les persones que són aturades de llarga durada en els últims mesos han patit unes retallades importants en les seves prestacions i la població en general, fruit d'aquesta crisi econòmica que estem vivint, ha vist com els seus sous, les seues retribucions han disminuït. Per tota aquesta realitat que vivim avui els ciutadans i les ciutadanes de Roquetes, pensem que potser hagués hagut d'haver-hi una mica més de sensibilitat social que hagués hagut de veure's plasmada en aquestes ordenances. Ens hagués agradat també que s'haguessin pogut establir més bonificacions i sobretot per a les famílies que tots els seus membres estan a l'atur, i també facilitats de pagament en quant a fraccionar. El tercer dels motius que fan que el nostre vot sigui d'abstenció és la taxa d'escombraries, que no s'augmenta però tampoc es redueix i que nosaltres pensem
que s'hauria de reduir pel motiu que ara mateix ens explicarem. El passat mes de juny, el Consell Comarcal del Baix Ebre, juntament amb el Consell Comarcal del Montsià, va fer públic que estava treballant i que entraria en funcionament l'1 de gener del 2014 un ens administratiu que seria un nou consorci al voltant de les polítiques ambientals. Una de les àrees de servei que estaria dins d'aquest nou consorci seria el tractament de residus, i un dels objectius que van destacar tant el president del Baix Ebre com del Montsià era poder reduir costos. Segons els estudis econòmics que s'han fet i els que llegíem a la premsa en aquell moment, aquesta nova creació d'aquest nou ens suposaria, només per al tema del tractament de residus, un estalvi del 33%. Tractant-se d'una taxa, la taxa de les escombraries, com bé saben, una taxa l'Ajuntament pot cobrar el mateix que a ells els hi costa. Ens hagués agradat que aquesta taxa, que com bé s'ha dit és una de les taxes principals que afecta a tots els ciutadans de Roquetes, s'hagués pogut rebaixar una mica. Per aquests 3 motius, el nostre vot serà d'abstenció. Moltes gràcies. Més paraules? No hi ha més paraules, per tant, té la paraula el responsable de l'àrea d'Hisenda. Bé, voldria fer unes petites puntualitzacions sobre el que s'ha dit aquí a la taula. S'han referit específicament a que haguéssim pogut baixar les taxes tant d'escombraries com de l'aigua. Les dues taxes estan gestionades per entitats de fora de l'Ajuntament, per la qual cosa poc podem incidir. Respecte al tema de les bessures, no baixem el preu de la brossa, però sí que els diré que assumim l'augment de l'IVA i de l'IPC, la qual cosa ja en si ja és assumir una part de la despesa que suposa la recollida de la bessura. En quant a les bonificacions, també els diré que no podem fer les bonificacions que ens semblin o que volguéssim, perquè ens trobem en una restricció que és la que marca la llei d'hisendes locals. La llei d'hisendes locals encorseta molt els impostos municipals i condiciona totes aquelles bonificacions que poden establir els ajuntaments. Res més. Bé, si hi ha alguna paraula més per contestar, per ampliar. Doncs en tot cas, abans de passar, un aclariment també sobre el que s'ha dit d'escombraries i aigua. Jo vull dir que no és una gestió que fem des de l'Ajuntament. Tant les escombraries ho fa un consorci, que és el REBE, i ara ha agrupat també i canviarà el nom a partir de l'1 de gener, perquè hem agrupat els consorcis tant del Baix Ebre com del Montsià, i l'aigua ho fa una empresa que per això té una concessió i depèn d'aquesta empresa si puja o baixa o es manté. Però no només depèn d'aquesta empresa el preu de l'aigua, també depèn del cànon que aplica el CAT. El CAT no, l'ACA. I aquest cànon ha pujat en els últims anys, és el que ha fet pujar de forma desproporcionada, diria, o m'atreveixo a dir, el preu de l'aigua, i és qui regula, en definitiva, el preu de l'aigua a Catalunya. No som l'Ajuntament de Roquetes. I si no, miren tothom el desglòs de les factures que envia l'empresa Sorea, que és la que té la concessió d'aigua a Roquetes, i veuran veritablement l'encariment de l'aigua a on s'ha produït. No s'ha produït per desig de l'Ajuntament de Roquetes, sinó per necessitat de la pròpia empresa i, sobretot, per l'increment del cànon que aplica l'ACA. Després, jo diria, sobre altres paraules que s'han dit, de falta de sensibilitat social, jo crec que el fet d'atendre cada dia a persones amb problemes i donar, algunes vegades poder donar solucions, demostra que l'Ajuntament de Roquetes sí que té sensibilitat social. La sensibilitat social crec que no l'hem d'aplicar tant en el moment de pujar o congelar uns impostos, que al fi i al cap ho fem per mantenir uns pressupostos i per mantenir, com aquí s'ha dit, un equilibri pressupostari i per mantenir uns mínims que també ens obliga el plan d'ajuste que ens imposen des del govern de Madrid, sinó que la sensibilitat social s'ha d'avaluar en funció de les prestacions que l'Ajuntament dona. I difícilment podrem tindre sensibilitat social o aguantar
o millorar aquestes prestacions socials que donem si no tenim ingressos a l'Ajuntament. La sensibilitat social crec que s'ha de juzgar en funció de l'elaboració de pressupostos, de si mantenim o no els pressupostos que han mantingut en anys anteriors, independentment de que el pressupost de Roquetes en aquests moments sigui molt més baix que en anys anteriors i pel dia a dia que es du a terme aquí a Roquetes. I respecte a la taxa d'escombraries, que també s'ha dit, si no es puja, i ja dic, no som l'Ajuntament qui determinem si es puja o no, és el consorci que hi ha. Si aquest any, per al 2014, no es puja, és precisament perquè s'absorbirà la diferència de costos que representarà la unificació dels consorcis del Baix Ebre i Montsià. I quan se parla de reducció de costos, són reducció de costos de la gestió o del tractament de la brossa, no de la recollida, que té uns costos, no del transport, que té uns costos, i no del manteniment de tots els contenidors, que té molts de costos. Per tant, si aquest any no es puja, és precisament per la unificació d'aquests dos consorcis. I el que és impossible ja és, en el cas de Roquetes, poder-ho baixar. Baixar per baix i establir un preu per baix dels costos reals. Este govern no ho han fet i no ho farem. Com a molt, el que podem fer, i fem un esforç aquest any, és mantindre el preu perquè els costos a l'Ajuntament de Roquetes tampoc aquest any se li incrementaran. I si se li haguessin incrementat, nosaltres els haguéssim tingut que incrementar. Res més, simplement aquests aclariments. Ja passem a votació la proposta. Vots a favor? Abstencions? S'aprova amb els vots a favor d'Esquerra Republicana de Catalunya, Convergència i Unió i l'abstenció dels partits socialistes de Catalunya, Plataforma per Catalunya i Partit Popular. Següent punt de l'ordre del dia, també dins de l'àrea d'Hisenda, aprovar si procedeix reconeixement extrajudicial de crèdit. Atesos els fonaments de la part expositiva i que aquesta proposta està dictaminada favorablement per la Comissió Informativa d'Hisenda, es proposa al ple l'adopció de l'acord següent. Primer, aprovar l'expedient número REC 04/2013 de reconeixement extrajudicial de crèdits per import de 77.574,25 cèntims. El detall individualitzat figura a l'annex 1 d'aquest acord. I segon, fer els assentaments comptables que calguin per fer efectiu el reconeixement extrajudicial de crèdits. Té la paraula el responsable de l'àrea d'Hisenda. Bé, en aquest punt del que es tracta és aprovar unes factures que han arribat a l'Ajuntament al 2013, però com la despesa correspon a l'exercici 2012, tenen la condició d'extrajudicials. La seva aprovació és un tràmit necessari per tal d'aprovar la despesa i seguir el procediment de totes les factures. Res més. Alguna paraula? No hi ha paraules, per tant, passem a votació la proposta. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? S'aproven els vots a favor d'Esquerra Republicana de Catalunya, Convergència i Unió, Plataforma per Catalunya i l'abstenció del Partit Socialistes de Catalunya i Partit Popular. Següent punt de l'ordre del dia, també en l'àrea d'Hisenda, dona compte, informe, intervenció, seguiment, pla d'ajust corresponent al tercer trimestre. Este punt ja es va donar compte a la comissió i allí es va debatre. Per tant, continuem. El 7è punt, control dels òrgans de la corporació, dona compte de les actes de les juntes de govern local següents. La número 32, de data 17 de setembre, la número 33, de data 24 de setembre, la número 34, de data 1 d'octubre, la número 35, de data 8 d'octubre i la número 36, de data 15 d'octubre. Següent punt, dona compte de la relació de resolucions d'alcaldia següents. La número 6/2013, que va del número 466 al 556. Següent punt, dona compte de la relació de resolucions de presidència següents. La número 5/2013, que va del número 16 al número 18. Següent punt, mocions de control. No hi ha cap moció de control. I 9è i últim punt, pregs i preguntes. Si hi ha algun prec o alguna pregunta, senyor Llopis, portaveu del Partit Popular. Gràcies, senyor alcalde. I és una pregunta que ja li faig en aquesta vegada 3 vegades. No li faré més ja, no vull fer-me el pesat. Tots sabem que vostè diu que les banderes nostres de la nostra ciutat estan representades aquí al Saló de Plens. Aquí tenim les 4 banderes magnífiques, ben exposades. També li puc dir-li que també hi ha alcaldes que al seu despatx també tenen les 4 banderes ficades, inclús l'espanyola i la foto del rei ficada. Però això ja no és una altra història. Jo només li demano que
que em digui si a comprar la bandera d'Espanya, que s'ha de ficar als màstils del carrer. Tenim 4 màstils, a no ser que ne segui un i només hi haurà 3. Si l'ha comprat o la pensa comprar, i li torno a dir, no li preguntaré més, perquè al pròxim acte oficial que es tinguin que ficar les 4 banderes al carrer, els màstils davant del nostre Ajuntament, si no se'n fica cap no passa res, però si es fiquen només les 3 banderes de la nostra ciutat de Roquetes, la de la Comunitat Europea o la senyera, i no es fica l'espanyola, ja li dic jo i li avanço, i no és que vulgui amenaçar-lo ni res, que jo com a portaveu del grup municipal del Partit Popular, acte seguit faré una denúncia a subdelegació de govern per incompliment de la llei de les banderes, del 38/1981. No res més. Jo crec que som persones educades tots són persones que tenen coneixement i és una cosa que és molt fàcil d'arreglar. Només li demano que quan s'hi tingui que ficar, que es torni a ficar la bandera d'Espanya en companyia de les altres 3 banderes. Res més. No li tornaré a preguntar més ja. Gràcies. Li agraeixo que ja m'avança que no m'ho torna a preguntar. Per tant, li respondré de forma claríssima. El lloc oficial on estan les banderes a l'Ajuntament de Roquetes és el que té vostè a la seva dreta. Este és el lloc oficial de les banderes de Roquetes. I no ho vam decidir el govern actual. Des que es va inaugurar aquest Ajuntament, se va decidir que era aquí i, per tant, és aquí. Este és el lloc oficial. El que també ha dit, si penso comprar la bandera, no la compraré la bandera espanyola. Senyor Llopis, jo no la compraré la bandera espanyola. Ja li dic, si cas me'n compraré una catalana, però la bandera espanyola no la compraré, que quedi clar. I vostè faci la denúncia que vulgui fer i l'Ajuntament ja respondrà a la denúncia que hagi de respondre. Per tant, jo també li dic de forma clara, li contesto de forma clara el que farà aquesta alcaldia. Me sembla que vostè m'ha contestat clar i català, jo també. M'apareix correcta la resposta de part de vostè, per a mi incorrecta de part meua, però ja està, no hi ha més polèmica. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Si no hi ha cap pregunta més, donem per acabat.